Hola, em dic Maria Gómez i em dedico al sector de comerç. Soc dependenta de botiga. Ja des de ben petita vaig aprendre l'ofici. Els meus pares tenien una petita botiga de barri i allà, per observació al principi, vaig entendre la importància que té en aquest sector el conèixer el producte, però també, sobretot, el tracte amb el client. Jo veia aquell tracte proper, la simpatia necessària, l'amabilitat, l'empatia moltes vegades. Vaig acabar treballant a la botiga dels meus pares, però també creia que tenia ganes de veure altres botigues, altres sectors, i que potser a partir d'una formació tindria més oportunitats. Vaig fer una formació d'atenció al client i això em va donar confiança per buscar altres feines. He treballat en botigues d'electrodomèstics, botigues de bricolatge, en jardineries, i com podeu veure, tot està una mica enfocat a lo que seria la casa, el manteniment de la casa o decoració, i aquí és on entra un dels meus principals, una de les meves principals aficions. M'agrada moltíssim la decoració d'espais, sobretot ara ho puc fer a casa meva, m'informo molt de tendències, i familiars meus i amics també em demanen consell. Em diuen que se'm dona bé i que tots ells tenen estils diferents, però que sé aconsellar-los segons, adaptant-me una mica a lo que li agrada a cada un d'ells. Bé, ara se'm presenta una oportunitat única, o sigui, si pogués treballar en la vostra botiga, se m'ajuntaria el que és la meva vocació en el sector de comerç i la meva afició en la vostra botiga de decoració i mobles.